muchísimas felicidades por esos 15 años. Sois grandes, Down Cataluña. Y habéis hecho algo maravilloso, que es crear esa plataforma nueva. He tenido oportunidad de rodar un corto maravilloso con Pablo y con Salva, dos chavales con síndrome de Down. Os puedo asegurar que ha sido la mejor experiencia de mi vida. Está nominado para los Goya y son los mejores actores con los que he trabajado. Así que ánimo, Down Catalunya. Us envio mi abrazo más fuerte. Felicitats, Down Catalunya, per molts anys. Us felicito per aquesta tasca meravellosa que heu fet al llarg de 15 anys, una tasca que seguirà endavant moltíssims anys més. Esteu fent una labor imprescindible per als nostres joves, per la societat, i us dono les gràcies perquè us heu creuat en el meu camí i hem pogut fer conjuntament aquest meravellós projecte que ha estat Déu-n'hi-do. Gràcies per ser aquí i que puguem celebrar moltíssims aniversaris més. Una abraçada gran a tots. Felicitats, Down Catalunya! Moltes felicitats, Down Catalunya, per aquests 15 anys que compliu defensant la inclusió plena en els diferents àmbits de la nostra societat de les persones amb discapacitat intel·lectual o, com darrerament estic escoltant i m'agrada més, simplement amb diferents capacitats, perquè això els ajuda a desenvolupar el seu potencial, que crec que és molt gran, i per tant a millorar la seva qualitat de vida i també la del seu entorn. Com diu en Jesús Vidal, inclusió, diversitat y visibilidad. Hola amigos de Down Cataluña, soy Carlos Latre y quería mandaros una felicitación enorme, un abrazo gigante por esos 15 años de Down Cataluña. Quiero felicitaros por la labor que hacéis en inclusión social, laboral y todo el trabajo enorme que estáis haciendo. Así que vaya por delante mi felicitación, mi cariño, mi abrazo y por muchos, muchos años más. ¡Enhorabuena! Hola, què tal? Soc el Xavier Grasset i em trec el barret perquè es vegi el prim. Grasset i Prim, us felicitem des de Reus i per tot Catalunya tota la bona feina que fa Down Catalunya. 15 anys d'aniversari, 15 anys de lluites, de treball, de feina feta, de festes, bones festes que he passat amb tots vosaltres, un efecte grandíssim per tots aquells que sou membres de l'associació, per tots aquells que treballeu dia a dia amb Down Catalunya. Un petó molt fort. Feliç aniversari, 15 anys i 15 més que en vindran. Hola, sóc l'Aina Clotet i volia felicitar Down Catalunya per aquests 15 anys, que 15 anys són molts realment, per lluitar per la inclusió, per la diversitat i per tantes coses boniques que feu. Felicitar tots els que hi treballeu i desitjar-vos que vinguin 15 anys més i poder col·laborar amb vosaltres en tot el que pugui. Moltes felicitats!